Estem sopant i us he fet el meu top 3 de podcast en català. I som, que... no som el top 1 i el 2. No. Pel Pep, som el número 3. Però no de bon, sinó el que més escolta. Que... Top 1, La Sotana. Top 2, El Búnquer. I top 3, Xapa la Ràdio. Yeah.